Aquí estem al Centre de Robòtica Submarina de la Universitat de Girona, és un centre de recerca. La primera cosa que volem fer és explicar als estudiants de secundària i a la societat en general quina és l'activitat que fem aquí. La segona motivació ve del fet de la necessitat que tenim, de fer totes les universitats, de treure més nois i noies cap al fet tecnològic, cap a la tecnologia. Els tallers de robòtica submarina estan adreçats a estudiants de secundària, concretament estudiants de tercer i de quart d'ESO. El taller es desenvolupa en 3 blocs. El primer bloc es treballa el que és el disseny del robot, es construeix el robot i també es construeix la consola de control. En el segon bloc es treballa ja el tema elèctric i es fa el cablejat de la consola de control i també es preparen els motors que portarà el robot. I en el tercer bloc es fan les proves de flotabilitat del robot a la piscina i a més es dissenyen unes missions per tal que els estudiants puguin provar els seus robots i que facin aquestes missions amb èxit. Toca diferents conceptes, tant d'enginyeria com de física, es manipulen diferents tipus de materials, es fan servir diferents tipus d'eines, per tant creiem que és un projecte molt complet, molt integral. Portem 10 anys fent els tallers de robòtica submarina, això vol dir que n'hem fet molts, hem fet una 50ena de tallers diferents en diferents centres, alguns d'aquests s'han repetit. Això són uns 700 estudiants que han passat per aquí a fer els nostres tallers i hem fet al voltant de 180 robots submarins, que és una quantitat considerable de robots submarins. Estem contents d'aquests resultats. El que volem a partir d'ara, com a línia futura de treball, és arribar a més centres, no simplement als centres de Girona, sinó arreu de Catalunya, i també fer el projecte una mica més internacional, o nacional i internacional. També ens agradaria treballar amb altres línies tecnològiques, com per exemple deixar que els robots siguin teleoperats per fer-los autònoms. Tenim un feedback molt bo dels centres de secundària que han participat i considerem que aquest tipus de tallers, amb les activitats que s'hi fan, és una molt bona manera d'obrir la universitat tant als centres de secundària com a la societat en general. Creiem que és importantíssim aquest aspecte.